El que dit i fet, fum de canyes. El que diré i faré, molt més. Com em lliuraré del drama de la vida si no em convida la dama encara? És l'hora de tornar-me d'acer, de protegir-me amb una cuirassa. Els corcons s'hi calmaran i els corbs que em fiblen s'allunyaran. M'escapoliré. En temps propicis m'ameraré de pluja benaurada. En temps de tempesta restaré a l'aixopluc. Serà la meva manera especial de cercar la felicitat. Quan el crepuscle de la tardor és ja a prop de la finitud infinita.